L'entresol. Em sembla que me'n vaig a l'habitació, no? Però ara no espera't al final, no? No és que no em trobo gens bé. Ja, però bueno, què tens? Tens febre? Ah, bé, sembla que l'Aritz avui estarà de baixa. Podem seguir? Tu, a veure, és que... I si apareix un fantasma? És que ens deixes penjadíssims, Aritz. Posa el que passaria així, almenys, no? Ah, un moment, 5 segons, Aritz. Perquè abans de llançar la pregunta del dia, volíem comentar que hem vist a Twitter que esteu fent una porra per endevinar quin fantasma ens portarà avui la iaia. Hashtag porra entre sol. Sí. En llegeixo algun, val? Ah, mira, diuen... Hitler. Bastants, wow. Ho han dit. Sí, Tutankamon, Jack l'Esbudellador, Geoffrey Lannister, així... Aquest és ficció, però... Vale. De sobte. Com estàs a mitges? Vas molt tard, és igual. Mira, també diu, aquí hi ha un noi que diu segur que serà un d'aquests. I posa un enllaç de la Wikipedia dels 10 assassins en sèrie més famosos de la història. Jo marxo. No, espera't, joder. No, però... A veure, és que no sabem si hem d'estar guinyats o no. No sabem si quan la iaia de la Sue va dir us mereixeu el pitjor... Volia dir que ens portaria un assassí. No sé, potser no. No ho sabem tampoc si les fantasmes i els fantasmes ens poden fer coses o si només són veus, perquè de moment només ens han parlat. Ja, Fajinye. Por. Com? Que fa por. Sí, he dit això, Jan. No, t'ho has dit Fajinye. A veure, Jan, no em vinguis amb purismes i correccions de merda, que se m'inflen els mitocondris ràpid, eh? El cas és que avui us volem informar que hem decidit fer el programa rapidet, respondre la pregunta i fora. Això és el que volíem dir. O sigui, endavant. Ok, et poso play i quan acaba el programa m'aviseu, ok? Ai. Vaig al llit. Vinga. Vale. Hola, bon dia, com esteu? Soc la Mariola Dinarès i la meva pregunta és... Què passaria si el govern ens regalés a tots 500.000 euros? Gràcies i molta sort entre soleros. Ojalà, vaya flip de pregunta. Val, d'acord, mira, jo primer vull dir que és totalment irreal que cap govern et dongui 500.000 euros als ciutadans i que em semblaria absolutament immoral. Perquè això és una pregunta... Sí, exacte, vale, deixant això de banda, centrem-nos en la pregunta. Va, sí, brillo. Vale, qui comença? Jo mateixa? Jo... Val. Jo fotria el camp d'aquí, no? I em compraria un àtic de superluxe. No, és conya. És conya! L'Aritz ens ha escrit un WhatsApp pel grup. Sí. Diu, donar-ne la meitat a una o dues ONGs. Sí, jo pensava el mateix, eh? Crear un santuari per animals, diu l'Aritz. Això mola. I viatjar per tot el món. Sí, és una bona resposta. Sí, per estar malalt, el Pau trobo que participa més que mai, no? Jo voldria remodelar aquest pis. Em compraria el de sobre i em faria un dúplex tot nou. Ah, que xulo. Sí, i després faria el santuari animal amb l'Aritz. Sí, jo també això, un dúplex i un santuari per animals. Val, doncs ja està, no? Ja estem, acabem el programa, no? Sí, abans que... Qui ets? Som Heinrich Rudolf. No tinc idea qui és. Ho estic buscant, com s'escriu? I la meva iaia hi és? M'envia a ella. Com? Quin susto! Ai, Ensurt! Es diu Ensurt! Joder, ja en prou! Ai. Aritz, no estaves malalt? Un moment, Heinrich Rudolf Hertz? Jo mateix. Tu, sóc un gran admirador teu, quin honor! Vale, un moment. Em dic Aritz Iriondo Casacoberta. Encantadíssim. Un plaer. Aritz. Es pronuncia Aritz, oi, Aritz? Però tant és. Ell ho pot pronunciar com vulgui. Ah, molt bé, perfecte. I nosaltres, Aritz, és un delinqüent. Què, tio? Però no sabeu qui és el Gert? No. No. Sí, és una celebritat. Vale, un moment. Va descobrir l'efecte fotoelèctric. La propagació de les ones electromagnètiques. Crec que hauríem de revisar el concepte de celebritat. Sabeu no sembla perillós, de moment. Sí. O sigui, doncs l'unitat de mesura de la freqüència es diu així per ell. Jo em pensava que era com una empresa de... Tu, Aritz, no estaves malalt. Vale, aviam. O sigui, m'ho he inventat. No, vale? No, en sèrio. Perdó, és que em feia por per si venia algun fantasma xungo, però ell... Ho sabia. Oh, no. O sigui, aquí ha petxegat tot. Va descobrir com produir i detectar ones electromagnètiques. Quin morro que tens, Pavo? Tu ets el tècnic del programa?
Per què ha vingut, senyor Hertz? La Maria Susana m'ha demanat un favor i jo estic encantat de cloure. Escolti, senyor Hertz, li pot dir a la meva iaia, que no sé per què està enfadada, però que la meva mare m'ha dit que li digui de part seva que no s'enfadi amb mi? Que desinyada. Està la iaia. Que la Maria Susana m'ha demanat, necessitaré la teva ajuda, ara. Aritz. Yes, I'm in. Pots anar a la taula de so? Yeah, of course. Aritz. Vols dir que li vaig morir-me abans de seguir amb les meves investigacions. I malauradament em vaig quedar a mitges. Però un cop mort vaig seguir i treballant i he fet uns descobriments meravellosos. Llàstima que des de l'altre món ja no tenen cap sentit. Descobriments de què? A través de les zones de ràdio no només podem fer viatge a la veu. La meva teoria és que també es podrien produir viatges corporis espai-temps. I avui ho comprovarem. Un moment. Com diu? O sigui, viatjant... Aritz, preparat. Jo m'ocupo de tot, però necessitaré una petita ajuda. Un moment. O sigui, m'he perdut. Voleu viatjar en el temps? Tot això és molt nou per mi ara. Jo no. Però més o menys ho conec. Estic emocionat per provar per primera vegada el que fa tant temps que investigo. Aritz, tu i jo serem els primers en fer-ho. Posa la segona cara al màxim. S'ha d'encendre un llum groc, oi? Apreta el botó. No. Aritz, per favor, no li facis cas. Aritz, vol dir... Ja està, senyor Hertz. Preparat per viatjar. No, Aritz, no toquis. On se suposa que ens vol fer viatjar? No, això s'està posant superxungo, eh? Agafeu-vos fort el micròfon i la taula de so. Perquè viatjaran amb nosaltres. Però què? Anys! No, Aritz! Hòstia! Tu, tot bé? No, què està passant? No ho tinc clar. M'he confós en alguna cosa. 11 de setembre del 2021. Disculpa, marxem d'aquí. Ho saben, el que diu? A mi hijo le hemos puesto gafas. Coño, qué nombre más feo. Perdó, hem d'anar molt més enrere. Disculpe. Disculpe. Qui són? La premsa? Uah, estava follant. LOL! Passejant? Avui debuto a l'escala amb Norma de Bellini i estava passejant amb el meu marit. Sí, clar. Qui són vostès? Com han entrat al meu camerino? Que fort. Seguretat! No. Disculpen, ja marxem. Molta merda. Es diu així, oi? Sí. Toi! Hola, hi ha algú? Disculpi, no em pot veure, però sóc Heinrich Rudolf Hertz i aquests que veu són uns joves a qui estic allisonant. Amb qui tinc el gust? Mercè Rodoreda i Gurgui. Tenit, nena. Ostres, és el meu amor platònic des dels 14 anys. No, no te creus? Tu, digue-li alguna cosa, Tenit. Sí, Mercè, perdona, no res, que m'he llegit tots els teus llibres i només volia donar-te les gràcies. Oh, how cute, Tenit amb vergonyeta. Jo vaig aprendre català per culpa seva, però A la Mercè Rodoreda se la respecta. M'encantaria oferir-vos alguna cosa per prendre, però estic encallada amb un nou text. Es tracta d'una crònica de la Barcelona de postguerra. Tinc clara la protagonista, la Natàlia, però amb tota la resta vaig una mica perduda. Està escrivint la plaça del Diamant? Em sembla que la novel·la es dirà La Colometa, però això que dius no és mala idea, eh? Potser sí que podries situar l'embalat de Gràcia. Sí, m'ho apunto. Tenit? Que fort! No la molestem més, disculpi. Em sembla que vomitaré
M'ha quedat por. Disculpeu, encara no ho domino. Que acaben de matar un home allà! Papa, ferro! Presentadors! Que ens mataran, marxem d'aquí! Què està passant? Quo vadis, sóc Brutus. Vosaltres qui sou? Estan matant Juli César. Ja marxem, senyor Brutus, disculpi. Brutus, tu també, fill meu. Sí, ara sí, ho sento. Encara no tinc gaire per mal, salts espai temps, però ja hem arribat. Em trobo fatal, Guimareig. Oh, estic al·lucinant, eh? Ja hem arribat! Com ho ha fet això, senyor Hertz? On som? A la prehistòria. A la prehistòria? Joder, vaya tela! Ai, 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 quin fàstic, per favor, estàs quin fàstic. Estàs bé de nit? No. És el que la teva iaia m'ha demanat que faci. La iaia t'ha demanat que ens portis a la prehistòria, però per què? Maria Susana, quan vulgui. Benvinguts a la prehistòria, imbècils! Ai! Iaia! Què? No us esperàveu aquest viatge, oi? Ai, quin mal rotllo! No us imaginàveu que podríeu perdre tot el que teniu. O el que us penseu que teniu, oi? Ai, la veritat. No en tinc res. A mi aquesta senyora em dona un mal rotllo. Ja m'ho penso, ja que no en teniu res, perquè sou uns dropos i uns inútils. Molt demanar als vostres pares que us paguin carreres i màsters i molt poc anar a classe i aprendre. A la prehistòria no hi havia zones de chill-out ni cap de les merdes que valoreu tant. Hertz, amic meu, els pots deixar aquí? Què? Au. Pot no, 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 eh? No. Aquí us calleu, desgraciat. No, un moment, un moment. La tia va saco, eh? O sigui, un moment. La iaia ens ha fet venir a la prehistòria perquè no li agrada que em faci una zona de chill-out a casa. Però si ara és casa meva. O sigui, puc fer el que em surti dels ovaris. O sigui, ens vols deixar aquí? Ho estic entenent bé. Jo no em penso quedar a la prehistòria per culpa de la teva iaia, eh, Su? No, necessito tornar a casa. Totes ho necessitem. Vale, senyor Hertz, sisplau. Va, sisplau. Sí, és que estic veient que la iaia està demenciada, és que no és normal. La Maria Susana no està demenciada, eh? No, és que... Té molta raó. Su, calla, demana-li tu, Aritz, que tu li caus bé. No, no s'ho pensaré. Senyor Hertz, torni'ns a casa. Please, sisplau. Què hi hem de fer aquí? Viure en una cova? Aprendre a caçar animals i menjar-nos-els? Em sap greu, nois, però els desitjos de la Maria Susana són ordres per a mi. No, no, wait. Sisplau, per favor. Joder, vaya merda. Ai, ara sí que hem begut oli. No, ens hem de quedar aquí per sempre? No. Almenys fins al proper programa. Ja, calla. L'Entresol, un podcast de ficció radiofònica elaborat pels graduats i graduades de l'Institut del Teatre en col·laboració amb ICAT i Catalunya Ràdio. Amb la direcció de Rafael Plana. Guions, Laia Alzina, Blanca Verdagil i Esteve Molero. Veus, Odeia Restoa, Clara Manyós, Eric Pons i Paula Sunyer. Disseny i postproducció de so, Rafael Plana i Anxo Rodríguez Villar. Amb la col·laboració especial d'Albert Miralles, Elisenda Pineda, Sònia Gelmà, Quim Morales, Mariola Dinarès, Elisenda Carot, Berta Aroca i Xènia Casado.